Per les persones que us estigueu connectant ara, hem acabat la presentació de l'ESO i començarem la presentació de batxillerat. Em presento de nou, soc la Mercè Rubio, directora de l'Institut d'Argentona, i al meu costat tinc a la Lourdes Gispert, coordinadora de batxillerat, i controlant el xat per si hi ha preguntes, qui era fins ara amb mi al meu costat, la Marta, d'acord? Explicar-vos que podeu en qualsevol moment a través del xat fer les preguntes que considereu i que les anirem contestant si són curtetes a través del xat i si són més extenses, doncs elles se les apunten així amb una xuleteta, ens la passen per aquí al costat i l'anem responent. Si us sembla, comencem. Sí? Comencem amb la presentació que us hem preparat. Ja dic, qualsevol cosa doncs podeu preguntar a través del xat i després anirem responent. Clar, ens trobem ara mateix, suposo, amb famílies que teniu alumnes a quart d'ESO i probablement també famílies que els vostres fills i filles estudien en un altre centre, per tant hi ha una part que la faré molt rapideta, però que penso que val la pena una mica per centrar. L'Institut d'Argentona, som un institut, aquí teniu les dades, aquesta presentació la penjarem a la web de l'Institut perquè la pugueu repassar i rescatar en qualsevol moment. I per això hem posat un índex. L'Institut d'Argentona som un centre de 5-6 línies per nivell. Per batxillerat, 3-4 primer de batxillerat i 3 segons de batxillerat. A més, com ja sabeu, som centre que podem oferir el programa Batxibac, que és aquesta doble titulació amb el batxillerat espanyol i el batxillerat francès. Actualment a l'Institut són 750 alumnes i uns 70 professors aproximadament. L'horari és de 8 a quarts de 3. Fixeu-vos aquí, batxillerat, ara ens mirem aquesta banda de la presentació, amb un pati de 11 a 11:30, que és importantíssim que tot l'alumnat esmorzi, evidentment, perquè només tenen aquesta mitja hora i en el que l'alumnat de batxillerat pot sortir, normalment surten aquí davant. L'alumnat que ve de quart d'ESO coneix el centre, coneix el professorat i coneix a la majoria de companyes i companys, però és cert que tenim alumnat que ve nou, que no coneix pràcticament a ningú i amb aquest, a principi, ara a finals de curs, un cop sabem que vindran i també a principi de curs, hi fem una atenció especial per intentar que la seva acollida i la seva integració en la resta del grup sigui màxima. Que tot i hem de dir que sempre l'alumnat de l'Institut és un alumnat molt acollidor i normalment per si sol funcionaria, però bé, en el mes de juny, un cop hagueu pres la decisió de que vingueu a l'Institut a estudiar batxillerat, farem, si cal, alguna entrevista individual per acabar de veure les matèries que cal escollir. Farem al juny també, per exemple, amb l'alumnat que ve de Dosrius, que és un institut adscrit que veniu els alumnes de batxillerat, farem una reunió d'orientació amb tot l'alumnat inscrit. I al setembre, en algun moment, tot i que el curs sembla ser que començarà el dia 7, procurarem fer una reunió prèvia. Després, durant les tutories, sobretot durant el primer mes, els primers 2 mesos, intentem fer activitats de coneixença i cohesió, perquè penseu que potser l'alumnat es coneix de quart d'ESO, però potser hi ha barreja de grups i, per tant, es troben en un grup en què hi ha alumnes amb qui no han coincidit mai. Per tant, és necessari fer aquestes activitats sí o sí, per tothom. Molts i moltes coneixeu l'Institut, els que no, aquí. Sabeu que el dissabte que ve, dia 5, a les 11, tenim la visita de portes obertes per les famílies interessades en el batxillerat. Podreu veure totes les instal·lacions. Ràpidament aquí teniu una mica les més destacables, potser, les 3 aules d'informàtica amb pissarres digitals, 3 aules mòbils de portàtils, accés a internet via wifi i via cable, evidentment, instal·lació audiovisual amb projectors a totes les aules, una aula de dibuix específica, tallers i laboratoris, 2 tallers de tecnologia, 3 laboratoris, una biblioteca amb servei de préstec a les hores de pati i unes pistes esportives, gimnàs i 2 pistes, però com que hi ha molts grups que alhora de vegades fan educació física, també en col·laboració a l'Ajuntament tenim accés al poliesportiu municipal. Aquí tenim
les nostres alumnes i els nostres alumnes de segon de batxillerat d'enguany. Aquesta foto és fresca d'avui mateix, d'ahir. Anem a parlar una mica de com s'organitza el currículum. Sabeu, perquè ho hem sentit a la premsa, doncs que el departament ha elaborat un decret que de moment és un esborrany amb bastants canvis i suposo que moltes famílies esteu interessades en veure com es concreta. De moment us hem de dir que hem de treballar amb un esborrany, que no és res segur ni definitiu i que aquest esborrany tampoc no ens han donat més explicacions que passar l'esborrany a partir d'aquí. Per tant, encara hi ha alguns dubtes i alguns interrogants que caldrà aclarint, però bé, crec que d'una manera general us podrem ajudar a fer-vos la idea de com treballarem. El batxillerat consta de 2 cursos acadèmics, en casos excepcionals 3, però la permanència en règim d'escolaritat, és a dir, tu pots estar fent batxillerat fins a 4 anys, està estructurat, com veieu aquí, en una part comuna i en una part diversificada. Aquestes hores d'aquí són les de primer de batxillerat, d'acord? La part comuna són 12 hores i la part diversificada 18. A la part diversificada veieu que hi ha unes matèries de modalitat, unes optatives i, a més, hem volgut deixar aquí el treball de recerca. El treball de recerca, faig un petit esment molt ràpid, és un treball que comencen a partir de batxillerat, a partir de primer de batxillerat, concretament el mes de gener, trien el tema i el presenten abans del Nadal de segon de batxillerat. És un treball obligatori en el que han de desenvolupar una recerca i fer una exposició oral. Anem a concretar poquet a poquet, d'acord? Amb totes aquestes matèries. Les matèries comunes a partir de batxillerat són bastant similars com fins ara. Cau les ciències del món contemporani, però a part d'això és força igual, d'acord? Serien aquestes: català, castellà, llengua estrangera. Aquí posa francès, m'acabo de donar compte, mira que l'hem repassada. També podria ser anglès, evidentment. Educació física, filosofia i tutoria. Després hi ha 3 matèries de modalitat, que en funció de la modalitat, que ara en parlarem, ha de ser matemàtiques del científic o matemàtiques del social o llatí, podrien triar, i 2 matèries més de modalitat. Després hi ha el bloc de les matèries optatives, que també són de 3 hores, 3 de 3 hores, on hi ha una optativa anual i 2 optatives trimestrals, no necessàriament lligades a la matèria de modalitat. A segon de batxillerat, veieu que les matèries, si ens fixem aquí, veieu el que canvia, doncs hi ha educació física i filosofia no hi són i apareixen història de la filosofia i història. Aquí insisteixo, posa francès però podria ser anglès. Veieu que són 14 hores, perquè aquí sumem unes hores, hi ha també 3 matèries de modalitat però ara són a segon de 4 hores, i com que queden fins a 34 hores, en lloc de 3 matèries de 3 hores optatives, és una matèria de 4 hores, que pot ser anual o trimestral, d'acord? De totes maneres, el segon de batxillerat el deixem per quan anem arribant, d'acord? I ens anem centrant una mica amb el primer. Arribat a aquest punt, quina modalitat hem de triar? Això sí que ho hauríem de tenir una mica clar abans de començar el curs, d'acord? Actualment nosaltres a l'institut oferim el batxillerat científico-tecnològic i l'humanístico-social. Haureu sentit també per premsa el batxillerat general. Segons tinc entès, el departament informarà en els centres que el podran impartir. De moment el departament no ens ha dit res. Per tant, de moment, d'aquesta opció ens n'hem d'oblidar, d'acord? I hem de quedar-nos com fins ara, científic, tecnològic, humanístic, social. El científico-tecnològic per estudiar graus de l'àmbit de ciències, sanitari, enginyeries, i l'humanístic social, àmbits d'humanitats, periodisme, empresa. En qualsevol dels 2 casos, a l'Institut d'Argentona, doncs el batxillerat es pot cursar amb la modalitat batxibac, que el que s'obté és una doble acreditació del batxillerat espanyol i el batxillerat francès, tant si fem aquest itinerari o aquesta modalitat com aquesta altra. El batxibac, com us deia, és un programa que va signar un acord entre el govern espanyol i el govern francès perquè l'alumnat espanyol que cursi aquest programa pugui obtenir el títol de batxillerat francès. Per això han de treballar el 30% de les hores en francès i han de cursar la matèria de literatura francesa i història de França. Per accedir-hi, tal com diu aquí, han de tenir un nivell de B1, però si no es disposa d'aquesta titulació,
no hi ha problema, es pot fer una prova de nivell amb les professores de francès ara durant la preinscripció i elles aconsellaran i potser el que pot passar, el pitjor dels casos és que us diguin, mira, doncs, que reforci una mica el francès perquè quan arribi al setembre doncs, estigui millor preparat o preparada. Per què el batxibac? Per què creiem en el batxibac? Perquè hi ha uns avantatges directes i claríssims, no? Com aquesta doble titulació, que no només em serveix per anar a estudiar a França, sinó que a més podem utilitzar aquesta titulació per poder accedir a una universitat al nostre país sense haver de fer l'ESPAU. Evidentment, doncs, acabem el batxillerat, si ens en sortim, amb la certificació del B2, però a més, no només això, sinó que el batxillerat francès el que aporta és la manera de treballar dels estudis francesos. Es potencia molt la reflexió, l'argumentació de les pròpies idees, la connexió entre coneixements. És un aprenentatge molt més competencial de base. L'elaboració de conclusions, la discussió. És un aprenentatge en el que l'alumne ha de mobilitzar unes habilitats absolutament prou diferents del que està acostumat. Per tant, ja és un repte de per si el francès, però no només és el francès. I són unes eines que després podran gaudir-ne la resta de la vida i tinguin la professió que tinguin. Després també reforça les destreses personals. És un grup petit, que sol estar molt cohesionat, que fa unes activitats concretes i que tenen un seguiment tutorial d'una tutora per ells. I evidentment també això que destaquem aquí. Voler fer batxibac és un compromís, és una determinació personal i tot això al final el que demostra és un aprenentatge d'excel·lència, que com dèiem després, vagin a estudiar a França o no hi vagin, doncs tenen aquestes destreses, les tenen ja per ells i per elles per sempre. Aquí hi ha una mica de resum, però comentar-vos també que en el marc aquest de la setmana de portes obertes, el dilluns que ve, dia 7, a les 6:30, farem una sessió de presentació del programa Batxibac per totes les famílies que estigueu interessades, presencial aquí a l'institut, perquè vam veure que dissabte no tindríem temps d'explicar i d'ensenyar les instal·lacions, de poder compartir 4 dubtes i algunes impressions i explicar-vos en profunditat el programa del batxibac. I per això les persones, les famílies que hi estigueu interessades i l'alumnat també podrà venir, doncs ens veurem dilluns que ve a l'aula d'audiovisuals a 6:45. Aquí ho tenia. Tornem una mica a l'estructura de primer de batxillerat, perquè us explicava que havíem de triar una modalitat. Aquí la tenim, les matèries de modalitat. Podem estudiar la modalitat científico-tecnològica o la modalitat d'humanitats i ciències socials. En el cas de ciències i tecnologia, doncs hem de triar les matemàtiques, sí o sí, les del científic, que els hi diuen, i l'humanitats podem triar entre llatí o mates aplicades a les ciències socials. Les altres dues matèries de modalitat han de ser d'entre aquestes en el científico-tecnològic i d'entre aquestes en l'humanístico-social. Les que estan en groc són les matèries que tenen continuïtat o que són noves a segon. Insisteixo que això en parlarem amb l'alumnat, el que ja tenim, doncs ara ja comencem a fer unes tutories d'orientació i els tutors i les tutores van treballant tranquil·lament i al llarg de les setmanes, i amb l'alumnat que no esteu cursant quart d'ESO a l'institut, doncs probablement també ho esteu treballant amb l'institut on estudieu i si cal després ja farem una entrevista i ho acabarem de concretar, no us atabalem. Pel que fa a les matèries optatives, us explico el que diu el decret. El decret diu que han de ser matèries de 3 hores, que han de ser 3 i que no necessàriament han d'estar lligades a la modalitat. El departament, en el seu esborrany, que insisteixo que no sabem si es concretarà, us ho dic tal com és, si us digués una altra cosa us enganyaria, doncs ens demana que ofertem aquestes matèries. Biomedicina, és igual, no cal que les llegeixi. Per altra banda, actualment us hem de dir que el batxillerat tal com és ara, doncs de matèries de modalitat no n'hi ha 3, n'hi ha 4. Hi ha una quarta matèria de modalitat que nosaltres estem estudiant la possibilitat de poder-la cursar aquí, en l'anual, d'acord? I també, en funció de la demanda,
podríem intentar valorar si poguéssim fer la segona llengua estrangera aquí, és a dir, que un alumne de batxillerat pogués estudiar francès de primera llengua estrangera i anglès de segona, o al revés. D'acord? Per què dic estem estudiant, estem mirant la manera? Perquè al final és una qüestió de recursos. El departament ens dona un nombre de professorat en funció de la matrícula i el que és evident és que per 40 alumnes no podem ofertar, o per 80 alumnes, si tenim en compte tot el batxillerat, no podem ofertar en una mateixa franja 6 o 7 matèries. És impossible, no tenim professorat suficient ni aules suficients. Per tant, d'aquí a un mes i mig, les persones que estigueu interessades us convocarem en una nova reunió per concretar una mica més això, perquè ara per ara no us podem concretar més. La franja 2 i la franja 3 són aquestes matèries trimestrals de 3 hores en el que el departament, el decret, l'esborrany de decret ens diu que hem d'ofertar això. Nosaltres també ara, quan fem les reunions d'orientació amb l'alumnat de quart, veurem els interessos, veurem què és el que pot interessar més, veurem si la robòtica pot ser una bona matèria, perquè tenim un alumnat majoritàriament tecnològic, o tenim un alumnat, com sigui. Aquí també volia fer esment que el batxibac no interfereix en cap matèria de la modalitat, perquè queda aquí. A la franja 2 i a la franja 3 estudiaríem història, faríem història de França i literatura francesa en aquestes 3 hores, i l'única diferència és que l'alumne aquí de batxibac no triaria trimestralment la matèria, sinó que com a alumne d'aquest programa faria tot el curs en aquesta franja, història d'Espanya, d'Espanya de França, i en aquesta franja literatura francesa. Segon de batxillerat, el que dèiem, no ens atabalem, ho hem volgut posar, ho tindreu penjat, com que només hi ha una matèria optativa, doncs aquí no demana que ofertem tantes matèries, podríem ofertar aquestes i una franja trimestral que podrien escollir. Ho hem d'acabar de concretar. Jo us explicaré una miqueta el que a partir de batxillerat duem a terme en relació a l'acompanyament a l'acció tutorial. El batxillerat és una nova etapa. Normalment els alumnes comencen el batxillerat amb una gran il·lusió, però també el batxillerat els hi fa molt respecte. Hem de tenir present que hi ha unes dificultats que els hi trobarem i és per aquest motiu que tant l'equip de tutors com professors, com jo mateixa com a coordinadora, així com tot l'equip directiu, intentem recolzar molt especialment la part emocional dels alumnes, perquè sabem que aquestes dificultats moltes vegades, aquesta pressió, després es tradueix en els resultats i en la seva vida personal i social. No hem de deixar de banda que un dels aspectes primordials per nosaltres a les tutories és l'orientació acadèmica i professional. Hem de tenir present que els nostres alumnes, amb 2 cursos acadèmics, han de poder escollir tant el grau universitari que volen fer, si així ho desitgen, com un grau superior. Recordem que el títol de batxiller és un títol que permet a l'alumne l'accés directe a la universitat, però d'altra banda també, si no desitja anar directament a la universitat, pot anar a realitzar un grau superior que li donarà també una titulació ja de nivell superior. Què hem de tenir present, però? Aquests alumnes no se'ns fan grans en un estiu, fins a quart d'ESO han anat madurant, evidentment, i tal com ja us ha comentat tant la directora com la coordinadora pedagògica, molts dels alumnes han cursat una ESO amb alguna dificultat d'aprenentatge. Que tinguin aquesta dificultat d'aprenentatge no vol dir que no puguin dur a terme, continuar amb aquests estudis de batxillerat, i és per aquest motiu que tots els plans de suport individualitzats que s'han dut a terme durant l'ESO es continuen al batxillerat. Evidentment, però, no només seguim de manera individualitzada aquells alumnes que tenen alguna dificultat d'aprenentatge, sinó que, evidentment, seguim de manera individual amb entrevistes individuals als alumnes i a les famílies durant tot el curs. Tingueu present que no per fer batxillerat no vol dir que no conegueu els tutors dels vostres fills, al contrari. Els tutors de batxillerat fan reunions de seguiment que les podeu dur a terme, les podeu demanar vosaltres com a famílies o, si no, el tutor, quan ho consideri necessari, també us citarà. I no només amb les famílies, repeteixo que també amb l'alumne. D'acord? D'altra banda, hem de tenir molt present que l'etapa de batxillerat, clar, ens exigeix més que l'etapa de l'ESO.
i és per aquest motiu que ens hem d'organitzar molt bé i ens hem de planificar molt bé. Això no vol dir que hàgim de deixar de banda totes les activitats que duíem a terme anteriorment. És a dir, jo no he de començar un batxillerat i he de deixar de fer totes les meves activitats extraescolars. No és això. Però sí que requerirà que ens organitzem i ens planifiquem molt bé. I és per aquest motiu que en una de les primeres tutories duem a terme tasques d'organització i de planificació, perquè si ens aprofitem i organitzem bé el temps, podem arribar a tots. D'altra banda, és el que estem dient, l'orientació és una part principal per nosaltres i és per aquest motiu que anem a jornada de portes obertes a les universitats. Enguany, encara amb la pandèmia, tot això ens ha quedat una mica més esturat, però sí que és veritat que les universitats també ens venen al centre a oferir xerrades. D'altra banda, les universitats també, arran de la pandèmia, s'han posat molt les piles i estan oferint xerrades virtuals de cadascun dels graus universitaris que ofereixen. Això pel que fa a nivell universitari. A nivell de cicles formatius de grau superior, també ens visiten centres que ofereixen aquests cicles i d'altra banda oferim informació als alumnes dels diferents centres que hi ha, els més propers i els no tan propers, així amb les diferents ofertes formatives que ofereixen cadascun d'ells. D'altra banda, tal com us ha comentat la directora, un aspecte important en el batxillerat és el treball de recerca. Aquest treball de recerca, ara acabem de publicar a Tutors, ahir justament, i els alumnes ja han escollit el tema, aquestes alçades, comencen a fer les primeres reunions amb el tutor, s'acaba d'enfocar i definir el marc de recerca i van treballant amb aquest treball de recerca des d'ara fins al desembre del curs vinent, de segon de batxillerat, on hauran de fer l'exposició final. Evidentment, és un treball de pes, d'envergadura, rigorós, que requerirà esforç, però que també tindrà una recompensa. Tingueu present que aquest treball de recerca, si no canvien els barems, equival a un 10% de la qualificació del batxillerat. D'altra banda, nosaltres també intentem preocupar-nos i promocionar tots els alumnes. I és per aquest motiu que intentem també promocionar el talent, és a dir, aquells alumnes que tenen, tal com us ha comentat la Marta Rovira, aquells certes habilitats en diferents àrees o de vegades tenim alumnes que són molt bons en moltes àrees diferents. Hem de recordar la importància de les llengües estrangeres. Actualment l'anglès ja no podem dir que sigui una cosa que es valora en un currículum, l'anglès és un requisit i és per aquest motiu que oferim la possibilitat que des del centre duguin a terme el First Certificate, en el cas d'anglès, el DELF en francès. D'altra banda, també intentem que es presentin a premis i concursos, tant a nivell del treball de recerca com a nivell de traducció, etc. Oferim la possibilitat, quan les universitats ens ofereixen, de dur a terme estades universitàries, per exemple, el cas de la Universitat Autònoma de Barcelona, que la tenim aquí al costat, ofereix estades universitàries a l'estiu per a alumnes de primer de batxillerat i aquells alumnes que tenen una qualificació molt bona del batxillerat opten també els premis extraordinaris de batxillerat. D'altra banda, tal com us ha comentat també la directora, hi ha el programa de mentoria segon de batxillerat, en el qual aquells alumnes que ho desitgen i que evidentment tenen unes bones qualificacions poden fer classes particulars de manera gratuïta pels alumnes de l'ESO. El projecte de mentoria va més enllà del que serien unes simples classes particulars, això ho volem destacar. Hi ha una ajuda, s'intenta cohesionar els alumnes reben una formació per dur a terme aquest servei de mentoria, per tant, per això us dic que va més enllà d'unes simples classes de batxillerat. D'altra banda, havíem detectat que els nostres alumnes, si bé han realitzat moltes exposicions orals al llarg de l'ESO, era veritat que potser ens calia que tinguessin més habilitats en el llenguatge oral i que fossin molt hàbils comunicativament parlant. Això, les universitats i els estudis, sobretot tant al Regne Unit com als Estats Units, treballen moltíssim això. Nosaltres ho treballem, però potser ens quedàvem una mica curts i és per això que primer de batxillerat promovem els tallers TED Talks. Els tallers TED Talks el que els ajuden, a partir d'un formador extern, en què els ajuda bàsicament a millorar la seva comunicació oral i a ser capaços, en un breu període de temps, a explicar bàsicament una idea, una recerca efectuada i a que el públic que tinguin
puguin arribar i puguin transmetre. I, d'altra banda, també a segon de batxillerat duem a terme un altre taller, que és el Camí de l'Heroi, que és un taller d'autoconeixement personal que el que intentem que vegin en aquest segon de batxillerat, on l'alumne ja és un alumne gairebé una persona adulta, a veure quins són els meus punts febles, quins són els meus punts forts, però sobretot en aquells punts febles on jo no sóc tan hàbil, saber com els puc millorar. De vegades, quan jo tinc un punt feble, el que intento és amagar-lo. I la idea no és amagar aquest punt feble, la idea és saber solventar aquest punt feble i que aquest punt feble, en un període de temps breu, puguem acabar sent un punt fort. D'altra banda, ara arran de la pandèmia hem estat una mica més aturats, però intentem fomentar els intercanvis culturals i lingüístics amb sortides de pernocta, concretament a primer de batxillerat, pel que fa a la llengua estrangera anglès, feien un intercanvi cultural i lingüístic a Dublín i a nivell dels alumnes de francès batxibac també realitzaven un intercanvi també cultural i lingüístic, concretament a Marsella. Val a dir que no s'exclou que cap alumne que estigui cursant la llengua estrangera francès pugui també fer aquest intercanvi cultural i lingüístic a Dublín. Això que moltes vegades ens ho preguntem. D'altra vegada, són alumnes de batxillerat. Intentem que aquests alumnes siguin crítics, que participin en el centre, en la vida del centre. No per ser alumnes de batxillerat ja no hem de participar de la vida del centre. És veritat que tenim molts alumnes molt integrats, bàsicament en la participació dels dies internacionals, com aquí podeu veure una imatge. D'altra banda, intentem que siguin els promotors d'altres jornades, com per exemple pot ser la jornada de Sant Jordi, el concert de Nadal, que ens ajudin també amb els alumnes més petits, a primer de batxillerat, amb el projecte Alumnes Guia. Per tant, el que intentem és que ells, que són els alumnes més grans de la casa, se sentin com a grans, se sentin recolzats i això acabi sent un win-win, un win per ells i també un win per nosaltres. Sí, continua. Ja estem una mica acabant, després acabarem de resoldre si hi ha dubtes. Us volíem també parlar de la relació de com ens podem comunicar. Això serà més d'interès si finalment acabeu fent la preinscripció i ja tindrem temps de concretar i aprofundir. La comunicació via telefònica i sobretot a través del tutor o de la tutora via mail és bàsica i necessària per qualsevol cosa i en els dos sentits. També fem servir la plataforma iEduca, que funciona via mail, on us podem informar de les faltes d'assistència. Cada divendres les famílies de l'institut reben un informe si hi ha hagut faltes d'assistència, si hi ha hagut falta de deures, retards, si hi ha hagut algun conflicte que a batxillerat no és gens habitual, observacions o d'altres qüestions. També per l'autorització i el pagament de sortides i de llicències digitals o d'altres comunicacions fem servir la plataforma TPB Escola, que probablement coneixeu i l'hagueu fet servir. I també en relació a aquesta comunicació, a aquesta via de col·laboració entre l'institut i les famílies, volíem recordar el funcionament de l'AMPA. L'AMPA funciona i col·labora amb l'aula d'estudi, finançant i facilitant aquesta formació de l'alumnat mentor. També participa en la cerca i en el finançament dels auxiliars de conversa quan és necessari, foment i suport organitzatiu d'altres activitats extraescolars. Actualment està funcionant un grup de vòlei, socialització de llibres, esports, participa en el consell escolar i en aquest sentit us volen fer extensiva la possibilitat de participació si vosaltres voleu col·laborar amb ells estretament i alhora amb nosaltres. Aquí teniu el seu correu electrònic i la web on us hi podeu posar en contacte. I en altres serveis, ja en parlarem quan sigui el moment, servei de cantina per esmorzar o també es poden demanar entrepans calents o menús que poden recollir al final de la jornada, un bus que fa un circuit d'Òrrius al cross de transport escolar, que l'alumnat de batxillerat en pot gaudir, el pot fer servir prèvia inscripció i pagament, perquè batxillerat no són estudis obligatoris, són postobligatoris. També l'AMPA participa en la socialització de llibres de text, que és una empresa que subministra llibres de text socialitzats, usats,
que estan en perfecte estat i es poden fer servir, i també disposem de lloguer d'armariats. Recordar-vos la informació de preinscripció que actualment disposem del 20 al 26 d'abril. Falta molt, tenim temps de pensar-ho, tenim temps de, això que dèiem, no? De dissabte veure'ns a portes obertes, de dilluns que ve veure'ns a la tarda a la jornada que farem de presentació del batxibat, a que ho parleu, a que ens feu un correu, a que ens expresseu els vostres dubtes i anar-ho treballant. De moment no disposem de més informació, la web del departament aniran actualitzant i nosaltres a la nostra també ho actualitzarem. Finalment, Lourdes, els hi vols explicar? Tal com us ha dit la directora, un dels neguits més que tenen els alumnes de quart d'ESO és què he de fer jo per escollir aquest batxillerat, què implica una bona elecció. Bé, a veure, hi ha un primer aspecte molt important, és que els alumnes no han de deixar de banda els seus interessos. Normalment allò que m'agrada és allò en què m'implico, d'acord? I bàsicament és allò on jo acostumo a ser bo. Però, evidentment, més enllà dels meus interessos, també he de veure jo he d'avaluar quines són les meves aptituds i quines són les meves habilitats. Per tant, tenim per una banda els interessos, per l'altra tenim aptituds i habilitats. Us heu de deixar assessorar, d'acord? El vostre tutor de centre, el vostre coordinador del vostre fill-filla coneix molt bé l'alumne. En la major part de casos ha estat 4 anys coneguent aquest alumne. En alguns casos els tutors de tercer a quart són els mateixos, en altres no. I per tant el centre coneix molt bé el vostre fill-filla i per tant deixeu-vos assessorar. És una recomanació que nosaltres us fem. És important conèixer els itineraris. Ens trobem amb un canvi de currículum, tal com us ha dit la directora. És veritat que això encara no tenim molt ben definit exactament com serà. Ara el que sí que veiem és que les branques de coneixement no canvien i per tant tenim un itinerari científico-tecnològic i un itinerari humanístico-social que són molt diferents entre ells. Per tant, recordeu, interessos, què m'agrada, en què soc bo, deixeu-vos assessorar i d'altra banda, quan aquest currículum estigui més definit, també us ho explicarem. Però tot i que hi hagi un canvi de currículum, les modalitats no canvien. Tenim una modalitat de ciències o tecnològica i una modalitat d'humanitats o de ciències socials. Bé, un neguit molt freqüent és clar, jo he fet la matrícula, clar, jo he reservat una plaça en el científico-tecnològic, concretament, i ara me n'adono que això no és el meu, Puc canviar la modalitat? Doncs a veure, sí, durant el primer mes de classe podeu canviar la modalitat sencera i podeu canviar matèries de modalitat, sempre i quan el currículum ho permeti i sempre i quan hi hagin places. I no només això. Si jo primer de batxillerat he fet una modalitat i veig que no m'ha agradat o que no és el que jo em pensava, durant el pas de primer a segon curs també puc canviar d'aquesta modalitat. Evidentment, tot això l'alumne no ho fa sol. Jo el que us recomano és que, el que dèiem abans, deixeu-vos assessorar, demaneu entrevista amb el tutor del vostre fill-filla. Si no ho teniu clar, demaneu-vos entrevista a nosaltres. Us atendrem i us farem una atenció personalitzada, perquè és el que hem dit, no hi ha cap alumne igual i, en conseqüència, hem d'assessorar-vos a un. I aquesta presentació que hem fet ara és una presentació genèrica, però hem d'abordar alumne per alumne, sobretot en el cas que detecteu que el vostre fill-filla no té gens clar el que vol fer. Aquest canvi de modalitat de primer i segon de batxillerat és possible i, de fet, n'hi ha. Però sempre que es pugui evitar el canvi de modalitat de primer a segon, si el podem fer a primer, ens hem equivocat, veiem que no, durant aquest primer mes es pot canviar. Què cal fer per afrontar el batxillerat amb èxit? Bé, no us ho negaré, hi ha d'haver una dedicació. Dedicació superior a l'ESO, sí. Evidentment, aquesta dedicació dependrà de cada alumne. Els alumnes no tenim tots les mateixes habilitats, capacitats, de la mateixa manera que no hi ha un professor igual a un altre, no hi ha un alumne igual a un altre. Per tant, la dedicació ha de ser. Evidentment, els alumnes han de ser responsables. Si no són responsables, un batxillerat no es podrà afrontar, però és que tampoc es podrà afrontar un cicle formatiu. La responsabilitat a partir d'ara és important. Constància.
A veure, estudiar el dia abans de l'examen ara ja no és garantia d'aprovar. I alguns dels que esteu aquí direu, no, el meu fill estudia molts dies abans, perfecte, però segurament algú també diu, no, el meu fill estudia la tarda abans. Doncs ara això, batxillerat, potser ja no ens funcionarà i, evidentment, esforçar-se. Ara bé, quan l'alumne fa un batxillerat que li agrada, fa uns estudis que li agraden, la dedicació, responsabilitat, constància i esforç, directament l'alumne els fa sense cap problema. Més informació. Bé, a veure, ja us n'hem donat molta, però si algú realment en vol més, el canal de la Generalitat ha canviat recentment, han fet realment un canvi de la pàgina web molt important i trobareu informació molt actualitzada, tant a nivell de graus universitaris com de notes de talls, de preus, com accedir a la universitat pels cicles formatius. El que passa és que aquí tampoc no ens volem estendre i donar una informació que no cal que la tingueu tot avui, que la podeu anar païnt i us l'anirem donant durant aquests 2 cursos acadèmics. Ara bé, és el que us dic, si hi ha algú que necessita més informació o vol incidir, aquí teniu la informació i si no nosaltres, amb una entrevista individual us la podem donar. De totes maneres, heu de tenir en compte una qüestió important, que és que els alumnes que el curs que ve començaran primer de batxillerat no sabem ara per ara quina selectivitat faran. És a dir, tota aquesta informació, hi ha informacions de graus universitaris que això no canviarà massa, però tema notes d'accés, ponderacions, no sabem quina selectivitat faran, ningú ho sap. Per tant, d'entrada està bé com a guió, com a guia, perquè si no canvia res serà així, però no tenim garantia que no hagi de canviar res. Per tant, especialment aquest any us diem, no us atabaleu amb les ponderacions amb aquesta matèria, amb aquella altra. De moment hem de determinar si volem fer un científic o tecnològic o humanístic o social. Si tenim això clar, fantàstic. Si no, parlem perquè aleshores és quan val la pena aclarir-ho, d'acord? Bé, pràcticament res més. Recordar que ens veiem dissabte, 5 de març. Si algú encara no havia demanat cita prèvia, sisplau, feu-nos un correu a institut@inserjontona.cat i buscarem de trobar un foradet. I res més. No sé si hi ha preguntes, hi ha alguna cosa. Sembla ser que no. Donem un minutet. Doncs moltes gràcies, ho deixem aquí, ens veiem dissabte i fins aviat. Gràcies.